Es fa saber que el proper 18 de setembre al Saló La Font arriba a la Valldigna el primer concurs internacional Arròs de la Valldigna. la gent de Barx, Benifairó, Simat i tavernes de la Valldigna units per la gastronomia. Com es prepara l'arròs de la Valldigna a Barx? Ella ens obre la seva cuina i amb una casalleta Cerveró prepara les millors pilotetes amb sang. Carn pica de porc, all, julivert, sal, pa i pinyonet i la sang del coní que li proporciona color i sabor. Quina maestria amb el tall, amb els pollastres que el grup Posada ens envia directament de la granja per preparar amb les paelles i fogó el baello a la valenciana amb les primeres flames un sofregit amb oli d'oliva verge extra elixir, especials els preparats per a paelles d'aneto 100% natural, així com els safrans naturals que Safrina elabora per aconseguir un color, aroma i sabor únics. Tota la força del foc, esperant un arròs amb denominació d'origen València, Arròs d'Axa, per arredonir el nostre arròs de la Valldigna. Un espectacle d'imatge i so, el foc, el fum i la flama, bull i bull al so de la mascletà. Una decoració de disseny amb les tires de pebre roig i una bona cervesa Mau 5 estrelles. A Barx, Bea i Leo alçaran les copes per brindar amb els vins mediterranis d'altura de Bodegas Vegamar.